Avui no he arribat a sentir ningú que et foti a parir. I és ben estrany perquè, company, diria que aquest no és el teu any. És clar que no. T'haurien d'haver avisat abans que dissoldries estudiants. Ara no et pots rentar les mans. Saura, ens fots amb la velocitat. Crides per Gaza, ja has pringat. Si et diuen torpe o mal partit, dius és que em sento perseguit. Assassins! Doncs si algú et torna a proposar de ser conseller d'Interior, jo crec que hauries de dir no. Saura, Bravo! Bravo! Gràcies per l'homenatge, Lluís, però ja està. Ja està. Prou! No! Mossos, dissolgueu-lo! No, jo no sóc estudiant, ni fotògraf. No, que jo no vaig a més de 80! Assassins! Fill de p***. Això, No, t'ho dic jo, tu.